El govern municipal ha presentat aquest divendres al plenari la mesura sobre la lluita contra la violència masclista. És una mesura que des de l'inici vol canviar la perspectiva de l'abordatge de les violències masclistes. Volem abordar-les des d'un punt de vista holístic i transversal, tenint en compte les múltiples violències que estan presents a la nostra ciutat. En el debat, els diferents grups municipals han mostrat el suport a un treball conjunt per l'erradicació d'una problemàtica tan greu per la societat. Si bé s'han expressat dubtes sobre com fer-ho i s'han posat sobre la taula les prioritats d'actuació. La manera en què presenta aquesta mesura evidencia una manera de fer que en temes fonamentals com són els drets humans de les dones no busquen el consens i l'acord i per tant els demanem que treballin d'una manera diferent. Les mesures han d'estar orientades a la intervenció i prevenció. Els professionals que treballen amb aquestes persones han de disposar de les eines necessàries. Per això és tan important, i així tornaria a dir un cop més, la reforma dels serveis socials. Som conscients que l'erradicació de la violència masclista requereix d'un canvi social. Per això la nostra insistència en la coeducació, des de l'escola bressol fins als instituts, com a eina imprescindible en la socialització de les noves generacions per erradicar la violència masclista. De les 6 dones assassinades a Catalunya, 5 de Barcelona, en el que portem d'any, cap d'aquestes havia fet una denúncia. Per què no denuncien les dones? Se senten protegides per aquest sistema? Segurament no. Cal identificar els maltractaments i donar el màxim suport a les víctimes, donar-los els recursos que necessiten des de l'àmbit de la denúncia, l'àmbit preventiu, a l'àmbit també de reacció. Trobem a faltar una anàlisi més integral del conjunt de violències masclistes quotidianes que patim totes les dones. Tanmateix, confiem en que això serà un punt de partida. El govern preveu incrementar en més d'un milió d'euros el pressupost destinat a lluitar contra aquest tipus de violència. El Partit Socialista, el senyor Mòdol.